de Matins ens ocupem de l'actualitat, que no sempre és la realitat, no? És a dir, una cosa és la realitat i l'altra és l'actualitat, però de les coses més o menys recents. Però vaja, avui hi havia una oportunitat única i no l'hem volgut desaprofitar de parlar d'una cosa de fa molts anys. Toni d'Armengol, benvingut a la taula de Matins. Molt bon dia, què tal? Resulta que un equip de TV3, vaja, podeu explicar, i ho explicarem avui al Telenotícies Migdia, que al subsol del Palau de la Generalitat s'hi ha trobat un refugi antiaeri construït durant la Guerra Civil? No, l'any 1938. A veure, explica'ns això i sobretot ensenya'ns-ho, no? Perquè això bonic Sí, serà la gràcia és veure-ho, sí, està clar. Exacte, explica'ns, Toni. Aquest és un refugi que, de fet, ha estat desaparegut durant 80 anys, vull dir que segurament es va fer servir pocs dies després de la postguerra, l'any 39, l'any 40 com a màxim, i en aquell moment es va tapiar l'accés al carrer d'aquest refugi. Un refugi molt modern perquè és tot de ciment armat i està fet a cel obert. Aquesta és una de les seves característiques, que és un refugi fet, és una caixa de ciment armat feta a cel obert i que posteriorment es va deixar la porta oberta només la del carrer. El que passa que per raons de seguretat els Mossos ens demanen que no expliquem a on es troba exactament, perquè té un accés al carrer que està tapiat, que és realment invisible des del carrer, i ho he estat mirant, realment no es pot veure. Tu saps on és? Jo sé on és, però no puc dir-ho. Aquesta és una de les gràcies del refugi aquest, que està... De fet, és un lloc on, ara no perquè hi ha la pandèmia, però que durant l'any, en condicions normals, milers de turistes hi passen per sobre, milers de veïns de Barcelona hi passen cada dia per sobre, trepitjant-lo, per entendre'ns, però ningú sap que estan allà perquè bé, està a 3 metres, 4 metres sota terra, amb una llosa de ciment armat també, que ho tapa i que ho cobrien aquell any, l'any 38, de les bombes de l'any 38-39. Segurament ara una bomba més moderna no la resistiria, probablement. Com s'ha fet aquesta troballa, Toni? Això és gràcies al director del refugi de la plaça del Diamant, el Josep Maria Contel, que és un historiador aficionat, que és una persona que ha escrit molts llibres sobre els refugis antiaeris a Barcelona, aquí el tenim, que per aquelles casualitats de la vida li va venir a parar el planell original del projecte de refugi del Palau de la Generalitat. Clar, ell, òbviament, quan veu aquests planells, diu, home, això és desconegut, no ho coneix ningú i sembla un planell bastant autèntic, no? De fet, és autèntic. Com era això, les senyoretes del quarto de telèfons? Telefonistes. Les telefonistes. Bueno, està fet amb un català, diguéssim, una mica prenormatiu, diguéssim. Pensem que l'any 38 només portàvem 25 anys de les normes de Pompeu Fabra, per tant, encara es poden permetre algunes llicències. Clar, ell el rep, el va a Palau a mostrar-lo, en principi no li fan massa cas, després coneix en el subinspector de la unitat de subsol de Mossos d'Esquadra, que sí que li fa cas, i amb aquests planells van a Palau i comencen a buscar on pot estar aquest refugi desconegut. De fet, aquí, com veiem en aquestes imatges, veiem que sí que hi existeix un primer refugi o una part d'aquest projecte sí que es va dur a terme, que és per aquí per on baixen aquests Mossos, que és un subsol que està com a uns 6 o 7 metres sota terra, i van començar a fer cates en aquesta zona ja coneguda de refugi antiaeri. I després de setmanes fent cates, van aconseguir veure que hi havia un passadís en el subsol, després de provar-ho molt. Però que aquest no era un passadís. Ells es pensaven que es trobarien un pas encimentat, obert, que connectaria amb el refugi desconegut. I no, es troben amb aquest passadís tan alambicat que, de fet, per al que diu l'arqueòleg de Palau, és un túnel datat del 1645, perquè hi ha un grafiti que ho posa, i que probablement es va construir durant la Guerra dels Segadors perquè el personal de Palau poguessin fugir a un lloc que tampoc puc dir quin, perquè si no la gent sabria on és. Però que en qualsevol cas... Per tant, és una barreja d'un túnel del segle XVII, cosa que era molt normal en castells i palaus, que hi hagués una via d'escapament secreta, amb un refugi l'any 38. I clar, com que van fer el refugi, doncs aquest passadís va quedar tallat i no sabem exactament on porta, tot i que és bastant imaginable. Heu parlat amb alguns d'aquests, aquest equip de Mossos que es dediquen a l'exploració del subsol. Podem sentir-lo alguna de les coses que ampliarem al Telenotícies Migdia. La primera dificultat és que el plànol no coincideix exactament amb el que es va construir.
La unitat de subsol efectua una sèrie de reconstruccions en 3D per mirar d'encabir-lo exactament on estava. Finalment, no és exacte. La galeria, per exemple, jo de ser una galeria lineal, es tracta d'una galeria reaprofitada de l'any 1645. És això que deies ara, eh? Clar, ell diu que els planells no coincideixen exactament. Clar, van fer molt més gran del que realment cabia en el lloc on està posat el refugi. Van haver de fer una miqueta més petit, però així tot hi caben tranquil·lament unes 100 persones, té quasi 14 metres de llarg per 9 d'ample, o sigui que podia acollir bastanta gent. El que està clar és que des de Palau no s'hi podia accedir perquè, com veiem en aquesta imatge, el forat que van haver de fer els equips de subsol és bastant ampli. Vull dir que només tenia accés des del carrer. El que passa que sí que en el seu projecte inicial era previst que hi tingués un accés que tant el que ja existeix ara, diguéssim, com el que s'ha descobert, estiguessin connectats. I això no es va poder acabar segurament per les presses mateixes de la guerra. Vull dir, tu imagina't, en ple bombardeig, construir això a cel obert, doncs segurament van anar per feina i ho van enllestir ràpid per poder-ho tapar ràpid. El subsol és història i ajuda a saber què passava a sobre, no, Joan? Sí. Veiem que, de fet, és una construcció aparentment molt moderna, vull dir, és tot ciment armat. Sí, sembla que moltes vegades veiem aquells refugis més moderns, per exemple, de la Segona Guerra Mundial, no? Sí, exacte, tipus, per entendre's una mica Hitler, no? De búnquer, sí. I la Generalitat en farà alguna cosa un cop això està descobert, condicionat, visitable, entre cometes? Jo crec que, tal com està el tema de la pandèmia i dels recursos que té la Generalitat ara mateix, jo crec que ni s'ho plantegen, perquè per accedir-hi, o sigui, l'accés principal que hauria de ser des del carrer en aquests moments no es pot fer servir perquè és que està realment absolutament tapiat, vull dir, està amb ciment armat pràcticament també, i des de fora, o sigui, hauria de fer un acondicionament que val molts calés que no sé si en aquests moments estan disposats a fer-ho. I des del Palau, que s'hi podria accedir, però clar, amb aquest passadís, realment, amb aquesta galeria. Jo anava amb casc i em vaig pegar 2 o 3 cops al cap, vull dir que... Ja es veu que s'ha d'anar ajupit. S'ha d'anar ajupit. Jo no soc molt alt, diguéssim. No sé, Josep, si volies dir alguna cosa o no. No, ara et posarem amb una mica de jardí, però ja que has vingut et quedes,